Hola de nou. Iniciem la quarta lliçó del mòdul 8, la lliçó 8.4, sobre brots alimentaris d'origen carni. Un cas de tènia saginata en una xiqueta espanyola. A l'abril de 2015, a una xiqueta de 8 anys, natural de València, el País Valencià, l'estat espanyol, se li varen observar unes estructures blanquinoses a la roba interior. Se li va administrar al llarg de successives consultes pediàtriques, metronidazol, mebendazol, pamoat de pirantel, tots ells sense cap activitat cestocida. I la presència de les esmentades estructures hi va persistir. En una nova analítica, les estructures s'hi van identificar com a pertanyents a l'espècie d'Hypilidium caninum, i niclosamida o praziquantel van ser proposats com a tractament. La consulta al Departament de Parasitologia de la Universitat de València hi va conduir a la realització, al desembre de 2015, d'una nova analítica de les estructures blanquinoses que havien trobat a la roba de la xiqueta i una anàlisi coproparasitològica que hi va permetre identificar aquestes estructures com anells gravis de tènia saginata i la troballa a les fentes d'ous de tènia. El tractament amb sulfat de poromomicina hi va resoldre favorablement la parasitació. La xiqueta podria haver-se infestat durant una estada a França al febrer de 2015 per visitar els seus avis, els quals hi tenen el costum de menjar estic tàrtar, que és carn de carcrua de vedella, mesclada amb rovell d'ou, també cru i amb espècies. A més, l'avi francès ja havia estat tractat de teniasi 2 anys abans. A la diapositiva hi veiem el cicle biològic de tènia saginata. A continuació us presentem un interessant article sobre la teniasi humana en Europa Occidental. En 12 dels 18 països de l'Europa Occidental s'hi varen registrar entre 1990 i 2015 entre 1 i 114 casos de teniosis per país. Tenia solium s'hi va reportar en 7 països, en Dinamarca, en Eslovènia, l'estat espanyol, França, Itàlia, Portugal i el Regne Unit. L'estat espanyol i Eslovènia hi reportaren cisticercosi porcina. Tots els països llevat d'Islàndia hi reportaren cisticercosi bovina amb una prevalència basada en l'inspecció de la carn que podia arribar fins al 7-8%. Als mapes de la diapositiva hi veiem un sumari de les dades corresponents al període d'estudi referents a la teniasi humana, al mapa A, d'alta a l'esquerra, la cisticercosi humana, al mapa B, d'alta a la dreta, la cisticercosi porcina, al mapa C, baix a l'esquerra, i de cisticercosi bovina, al mapa D, baix a la dreta. Com s'hi pot observar, hi ha alguns països que presenten dades positives pels 4 possibles parasitismes humans i animals, com ara l'estat espanyol, però també hi ha d'altres del centre i del nord d'Europa que presenten aquests 4 positivismes. Al gràfic d'aquesta següent diapositiva s'hi pot observar el nombre de casos de teniasis humana reportats per països. I cal destacar que Itàlia i l'estat espanyol són els dos països que més casos hi reporten, però també que hi ha molts casos en les barres, per exemple, de color groc, als quals no s'hi ha pogut identificar l'espècie de tènia implicada, la qual cosa fa difícil les anàlisis epidemiològiques, per exemple, en el camp de la parasitologia alimentària, perquè no permet conèixer si l'origen de la parasitació hi ha estat la carn de porc o la de vaca. Aquest altre article ens hi presenta les dades d'un estudi sobre la cisticercosi bovina a Catalunya. Entre el març de 2005 i el desembre de 2007, 284 vaques de 67 granges, 24 de llet i 43 de carn, i varen ser diagnosticades per cisticercosi bovina, cisticercus bovis, de tènia saginata a Catalunya. Al mapa de la diapositiva
i veiem la distribució geogràfica de les 67 granges infestades amb tènia saginata, detectades al llarg de l'estudi i assenyalades amb triangles, i la localització del clúster més probable al Segrià i del secundari al Vallès Oriental. El subministrament d'àuia pels animals hi va ser la ruta d'infestació de les vaques amb la puntuació més alta, el 41,8 dels casos. La prevalència mitjana observada, molt baixa, de 0,018%, és molt baixa, com dèiem, en comparació amb la reportada, per exemple, a països com Bèlgica o al propi nord de l'estat espanyol. I la possible explicació per a aquesta baixa prevalència és que a Catalunya la majoria dels animals s'hi mantenen estabulats durant la seva criança, és a dir, criats en interior. El pasturatge en pastures de vaques potencialment contaminades amb bous de tènia saginata procedents de fentes humanes, directament o a través de sediments cloacals distribuïts a les pastures, el lliure accés del ramat a les àvies superficials, com rius, llargs, canals i inundacions de les àrees de pastura, hi han estat descrits com importants factors de risc per la cisticercosi bovina. Les diferències al sistema de producció hi podrien explicar, potser en part, la seva diferent prevalència. Les tècniques clàssiques d'inspecció de la carn tenen una baixa sensibilitat, detectant-s'hi solament una fracció menor dels cadàvers realment infestats amb cisticercs. En funció del nombre de cisticercs presents a l'animal, en funció de que la majoria dels animals a Europa estan lleument infestats i que solament una proporció menuda de cisticercs s'hi allotja als llocs predilectes d'aquests. Un nou article ens hi presenta un cas de mesocestoides en un xiquet dels Estats Units d'Amèrica. En 1998 s'hi va identificar el 27è cas humà documentat d'infestació pel cestoide intestinal mesocestoides, el 7è als Estats Units d'Amèrica. El cas hi va tenir el seu origen a Alexandria, a Louisiana, en un xiquet de 19 mesos. Després d'una breu entrevista telefònica amb la mare del xiquet i el metge de referència, s'hi va informar que la família hi vivia al camp i que hi consumia regularment animals salvatges. Tanmateix, no s'hi van trobar proglotis de mesocestoides a les mostres de fentes de cap dels altres membres de la família. La mare hi va informar que recentment hi havia preparat una salsitxa a l'estil Cajun, amb vísceres d'animals salvatges. La salsitxa s'hi va mantenir al refrigerador i les sobres s'hi emmagatzemaren al congelador a 20-0 fins a un nou consum. La infestació va ser causada, possiblement, sols per la primera ingestió i ja no després d'haver estat l'aliment congelat. S'hi va proposar un origen alimentari d'aquesta cestodiasi associada als costums culinaris locals de les comunitats acadiana i criolla de Louisiana i mesocestoides variabilis com la probable espècie responsable, igual que els 6 casos prèviament descrits als Estats Units. Ara hi presentem un recull de casos d'espargnosi cerebral a Corea del Sud. 17 casos d'espargnosi cerebral hi varen ser reportats a Corea del Sud entre 1986 i 1994 produïts per la larva plerocercoid d'espècies del gènere Spirometra. Els casos hi varen tenir el seu origen, com hi veurem al quadre de la següent diapositiva, en el consum de granotes, serps, tritons, a més del consum d'àuia contaminada amb cíclops amb larves procercoids. L'ésser humà s'hi pot infestar per dues vies i en cadascuna d'elles hi farà una funció diferent com a hoste. La infestació per ingestió de cíclops, crustacis microscòpics contaminants de l'aigua i primer hoste intermediari d'espirometra i que hi conté l'estadi larvari anomenat procercoid. En aquest cas, l'ésser humà hi fa la funció de segon hoste intermediari, doncs la larva procercoid i evoluciona a plerocercoid o espargà. I la segona és la infestació per ingestió del segon hoste intermediari o de l'hoste paratènic que hi contenen la larva
plerocercoi o espargar d'espirometra. I en aquest cas, l'ésser humà hi fa la funció d'hoste paratènic, doncs la larva plerocercoi o espargar, que hi allotja la persona, ja no evoluciona ni es reprodueix. Cal destacar que als dos casos, encara que l'ésser humà hi actue com a segon hoste intermediari o com a hoste paratènic, el resultat sempre serà una espargonosi, com podem veure al quadre de la diapositiva. Passem ara a comentar un brot d'un cas de nematodiasi per toxocariasi després del consum de fetge d'ànec cru. S'hi va reportar un cas de toxocariasi cerebral, presumiblement causat pel consum dues setmanes abans, de fetge d'ànec cru. La pacient, una dona de 55 anys, hi va tenir una hemiparèsia sobtada a la cama dreta, eosinofília del 30% i elevats nivells d'hemoglobulina E sèrica total. La toxocariasi humana, de la qual hi tenim el cicle biològic a la diapositiva, generalment s'hi contrau per la ingestió dels ous embrionats contaminants, sobretot del sol, dels aliments o de l'aigua, per fentes de gats i o de gossos, segons l'espècie implicada. Aquesta parasitosi no s'hi sol transmetre per carn crua o vísceres d'animals, hostes paratènics, com ara els ànecs, els polls, els corders o les vaques. Tanmateix, sí que hi va ocórrer en aquest cas. La infestació per una larva L3 viable presenta el fetge cru o poc fet de l'ànec. I per finalitzar aquesta lliçó sobre brots alimentaris d'origen carni i concretament analitzant aquest recull de brots de triquinosi a l'estat espanyol entre el 2006 i el 2014. Durant les 8 temporades estudiades s'hi varen detectar 22 brots de triquinosi, 4 d'ells hi afectaren a més d'una comunitat autònoma, amb un total de 837 persones exposades. 295 casos, una mitjana de 8 casos per brot, 47 hospitalitzacions i una defunció. A més, s'hi notificaren 7 casos esporàdics que no varen poder estar associats a cap brot. Els brots i casos notificats hi seguiren un patró estacional concentrat entre el novembre i l'abril, amb un pic màxim en els mesos del desembre al març. En 17 dels brots detectats, l'aliment implicat va ser la carn de porc senglar. En 3 d'ells, la de porc blanc, i en altres 2 no hi va ser identificada la carn causant del brot. A la diapositiva hi podrem veure de nou el cicle de les diferents espècies del gènere Trichinella. 11 brots hi varen estar causats per Trichinella spiralis, 7 per Trichinella britobi i la resta no s'hi va poder identificar l'espècie causant. Als mapes de la diapositiva hi podem veure la distribució geogràfica provincial dels brots de triquinosis a l'estat espanyol durant el període d'estudi, concretament les temporades des de 2006-2007 a 2013-2014. I segons l'aliment implicat al mapa de l'esquerra i segons l'espècie de triquinella identificada al mapa de la dreta. Els brots hi varen tenir lloc a l'àmbit familiar en 20 dels 21 brots amb informació sobre l'àmbit de contagi. L'única defunció registrada en aquest període hi va correspondre a un home de 56 anys del brot d'Osca de la temporada 2008-2009, relacionat amb el consum de carn de porc senglar i causat per l'espècie Trichinella spiralis. Trichinella spiralis segueix sent l'agent causant de triquinosi més freqüent a l'estat espanyol, seguit de ben a prop per Trichinella britobi. I com sempre, així us deixem els enllaços a les cites bibliogràfiques o a llocs d'internet lliurement accessibles, on sobretot, com en les lliçons anteriors, podreu trobar els articles que hem estat comentant al llarg d'aquesta lliçó.